Aquí estem, que avui m'aprofitaré del Sergio una barbaritat, perquè avui estarà tan calladet. Bueno, no crec, no crec que s'aguanti sense xerrar. No, és que quan vegis una injustícia, què has posat, a veure? Hola, sense sac. Hola, sense sac, imagina. Ja... Bueno, perquè saps què passa? Que la H és muda, com tu, i per això no l'has posat. Hola, Gemma. Gemma, què tal? Com ho veus? Bé. El panorama. No, no. Jo crec que això no s'ha fet mai a la història de la televisió. O sigui, que vingui un presentador sense veu, sí. O aparentment... No s'ha fet mai. Ser tan pringat en directe. No, no, és que és el que té ser autònom. Que fins i tot mut... S'ha de pagar les factures. Has de treballar. És veritat. Ai, Gemma de Saga, què tal? És fumut. Avui tot serà mut, eh? Sí. Gemma, si no tenim veu, el millor que podem fer és anar al cinema. Sí, no, no, i tant, aquest acte. Home, tu estaràs calladet, no molestaràs a ningú. O sigui, que fantàstic. Ja n'hi do quin programa us espera. Avui espera un programa. Avui li faré tots els tasques que m'ha fet durant tota la temporada. Avui s'està passant. Bueno, doncs prepara't, nen. Vinga, va, explica't. Doncs vinga, comencem perquè tenim un cap de setmana realment important, a nivell de les estrenes. Ens arriba la primera de tots, que és Ferrari. Aquesta pel·li de la qual se n'ha parlat moltíssim, s'ha fet moltíssim de màrqueting. Estem parlant d'una pel·lícula biogràfica del senyor Enzo Ferrari, que va ser el pare de l'escuderia Ferrari. Però, ara veurem imatges, ens ubica en el 1957, quan l'empresa del senyor Ferrari està a punt de fer fallida perquè les coses no li van bé, no està venent res de cotxes. D'aquesta empresa que van creure i crear la seva dona i ell. I com ho ha de fer? Doncs resulta que hi ha una carrera impressionant, la Mille Miglia, que es fa per les carreteres d'Itàlia, i ha d'intentar guanyar-la. Si la guanya, probablement se'n sortirà. Remunti. Sí. I aquesta és la història, perquè és un biopic, però no és un biopic normal, sinó que ens ubica més en un espai del temps de la vida del senyor Ferrari. M'encanta. A veure, una pel·lícula que ve dirigida per una persona espectacular, un director que a mi m'encanta, que és Michael Mann. Michael Mann és un home que l'any 1984 ens va definir el gènere policíac diferent. Va fer una sèrie que va dir, ep, nois, això és el nou gènere policíac. Miami Vice. Corrupció en Miami, ell va ser el pare de tot plegat. I després ha fet pel·lícules extraordinàries, amb guanyadors i premis d'Òscar. El último mohicano. Oh, que bona. El Danny DeLuis. Hit, aquella amb el Robert De Niro i l'Al Pacino. Per exemple, tenim una boníssima, El dilema, aquella del Russell Crowe, que denuncia les companyies... Oh, boníssima! Amb la Meg Ryan? No. Russell Crowe. Ah, i Russell Crowe? Sí, senyor. Però la noia no era Meg Ryan? No. No me'n recordo. Ell segur que era ell. A més, Muhammad Ali, amb el Will Smith. Col·lateral, el 2004. O sigui, pel·liculones. Sí, i a més o menys tot tipus de gènere. Tot tipus de gènere. Llavors, clar, això ho ha afegit que per al guió l'ha ajudat el Tony Kennedy Martin, que és un senyor que havia fet pel·lícules molt interessants, guions d'Italian Job, per exemple, o Los Vientos de Kelly, i agafen el llibre del Brock Yates i fan aquesta pel·lícula. I si tu li afegeixes de tot això un repartiment que ja estem veient en pantalla, espectacular, amb l'Adam Driver, amb la Penélope Cruz, amb la Shailene Woody, amb el Patrick Dempsey. Tenim un pel·liculón espectacular. M'agrada, eh? Atenció, anem a fer un pero. Ah. Perquè tu mires tot els premis, etcètera, i no hi és enlloc. Oh. No s'han posat cap premi. No ha estat nominada a cap Òscar. Carai. Vale? Per què? Perquè resulta que és una pel·lícula molt ben filmada, a nivell tècnic, però on falla és el guió. Al guió li falta xitxa, li falta xispa, li falta realment moments allò intensos. És massa plana. Llavors està molt ben filmada i el que s'explica està molt interessant, però necessita una miqueta de brillo. No? Clar, però podria haver estat nominada per això, per filmació, per... Sí, però no hi ha hagut manera. 2 hores i 10, clar. Si... Dues hores i 10? Clar. Déu-n'hi-do. Llavors, clar, se't pot fer bastant llarg, no? Clar. Les crítiques estan dividides. Per un costat l'han trobat irregular i per l'altre l'han trobat bé. Un film elegant, això sí, tremendament elegant, ben interpretat,
però que li falta potència, li falta aquestes històries de que tingui uns ítems més forts. I les interpretacions, val, clar, és que tu dius veure Adam Driver o veure Penélope Cruz, ja en tens prou. Clar. Sí, però potser necessitaríem però alguna potser. Cosa. Bueno, potser les han utilitzat també per fer de ganxo i que la gent ho vegi. Sí, no, però és una molt bona pel·lícula, però... Ja. Ostres, fes-ho bé. El guió treballa tot el mes, perquè no és tan sols el guió, és el tempo, és l'edició, és fer que la cosa vagi... No estem parlant de carreres, estem parlant d'un circuit impressionant, digue'm. El Sergio té alguna cosa a dir. Tinc una pregunta. Tinc una pregunta. Per què està passant darrerament que al cinema només arriben, segons el meu punt de vista, pel·lícules de poca qualitat? És que els guions són molt difícils. Els guions és on acostumen a fallar més darrerament les pel·lícules. No és... A veure, tornem a explicar. No és un mal guió, perquè el que s'explica està bé. Però hi ha moments en els quals tu tens que donar-li un gir d'argumentar, algun moment que... Una emoció, una tensió... Sí, és excessivament plana. I això està passant. Has de fer com un Ferrari. Sí. Donar-li motor, no? Sí, no. I és que més a veure, l'última mitja hora sí que pren bastanta velocitat, s'explica molt bé, hi ha unes curses, perquè recordeu, no veurem gaire circuits, sinó que veurem aquestes Mille Miglia, per exemple, es fa per totes les carreteres italianes. És a dir, que és un circuit urbà, per dir-ho d'alguna manera. I està superben fet, val? A considerar-la, sí, jo l'aconsello, sense cap mena de dubte. Sobretot els que els agraden els cotxes, no? Digue'm. Sobretot els que els agraden. Sí, el Michael Mann també va produir, per exemple, 24 hores Le Mans. Ah. Vale? O sigui que és un tio que li agraden molt les carreres. Sí. Vale? I això és que està tècnicament està perfecte. El que passa és que, bueno, doncs és això, que potser a algú se li fa un pèl llarga. Clar. Dit això, cadascú ha d'escollir allò, doncs mira, allò que... Doncs mira, l'apuntarem i l'anirem a veure. Tu l'aniràs a veure? No. No? Bueno, tu segueix mirant. Anem a parlar més propera. No serà la de tota la vida? M'encanta. El color púrpura, aquesta pel·lícula del 85, de Steven Spielberg, que va tenir 11 nominacions. Oi, és que va ser boníssima. I no s'ha posat cap. Que fort, eh? Va ser boníssima. Doncs aquí estem parlant d'aquesta pel·lícula, d'aquest... No és un remake, és una adaptació musical. No, alto les teques que diu un amic meu. A veure. Aquest remenc musical... Males de vendre bé. Molt bé, perquè és l'adaptació d'aquesta novel·la de l'Alice Walker, que ens parla d'aquesta història d'aquesta noia de principis del segle XX, que li passen mil coses, i que aquesta versió nova, commovedora, compta amb el potencial d'un repartiment de luxe. És a dir, tenim grans actrius i grans cantants. Ah. I una coreografia espectacular. Tenim la Fantasia, que tots els que us agradi l'R&B Combi sabeu qui és. Tenim la Daniel Brooks, que la vam conèixer per Orange is the New Black, i que està nominada a l'Oscar per aquesta pel·lícula. La Taraji P. Henson, guanyadora d'un Oscar. El Colin Domingo, nominat per Rustin en aquest any. I tenim també a les grans cantants, Halle Berry, Hair, Kiara... O sigui, tenim un elenc barreja d'actors, actrius i grans cantants, no? Aquest cap de setmana ja hi és? Sí. Ui, el dissabte hi vaig. Sí, no. Segur. Com deia, està nominada a l'Òscar per l'actriu de repartiment, però a les altres premis ha estat ben citada, eh? Dos nominacions dels Globus d'Or, dos als BAFTA, dos als Satellite Awards, cinc als Critics' Choice Awards. O sigui, és una pel·lícula que ha passat molt bé pels festivals, molt bé pels premis, i les crítiques són molt bones. Notable cap a dalt. Ara potser dic una bestiesa. Digue'm. Però jo, per exemple, la música, quan la canta un negre o una negra, m'encanta. Les pel·lícules em passa el mateix. És que quan hi ha actors o actrius negres protagonistes, m'agrada veure perquè són molt potents. Jo no seria... Jo no sé si és una barbaritat el que acabo de dir. No, és així. Jo no soc gens imparcial amb això que acabes de dir. Perquè a mi la música negra és la que m'encanta. Bueno, està 5 anys fent un programa sobre música negra i la veritat és que a mi m'encanta l'R&B, el soul, el funk, el hip-hop, el jazz, o sigui, tot el que sigui black, m'encanta. I quasi tots canten bé. Els hi passa una mica el mateix que els andalusos. Quasi tots canten bé. Llavors, Una curiosa comparació. Bueno, sí. No és veritat. Atenció que... Mai hi haurà algun que canti malament, clar. El Perdi vol dir alguna cosa. Però la majoria... Això és com dir que tots els ballarins fan el sexe bé. Això és una tonteria que te vols dir. No. És el mateix. Això és una dita que es té. Això ho diu la gent.
I això és mentida. Home, jo, amb el cant, jo veig que la gran majoria d'andalusos canten superbé. I la gran majoria de negres canten molt bé. Però això és com... I es mouen molt bé. Però llavors això jo, és com dir que els catalans fem bé el fuet, sem tots fem fuet molt bo. I no tots els catalans fan fuet, no? No sé si m'explico. Sí, però no és el mateix. Necessitava aquesta aportació. Jo crec que no és el mateix. M'agrada que... Malgrat la teva veu... M'agrada que porti la contrària amb aquest to de veu. Perquè no ets Sálvame, llavors. M'agrada. Però m'explico que generalitzar al final és com els gallecs, tots mengen marisc. No, que crec que... Atenció, no perquè... però és com dir el salmó de Noruega és el millor. Sí. Doncs, escolta'm, cagues com lo seu. Però això no és el mateix. Bueno, da igual. Jo m'he entès. Tanquem parèntesi. Dir-vos que el director és un tio que en sap molt, sí, perquè el seu nom és Sam Blitz Bathawile, i va fer el musical Black is King amb Beyoncé i Jay-Z. Un musical que és boníssim, o sigui que perfectament sap com ha de fer-se una bona coreografia i aquesta adaptació està francament bé, eh? O sigui, aquests elements teatrals ajuden, no molesten, tot el contrari, i afegeixen més sentit a allò que s'està explicant. Una experiència vibrant, a més, disseny de vestit, disseny de producció, els colors que ha fet, uns colors preciosos, estem veient aquí. Les interpretacions molt bones, la fotografia... Sí, molt. M'agrada molt. És una pel·lícula francament interessant. Jo, en el seu moment, quan va sortir, fan una nova color púrpura, i vaig pensar, és necessari? Però clar, quan vaig veure que era dins del món musical, del musical més Broadway, doncs, i aquesta gent que també hi ha molta gent que ja treballa a Broadway, dius, això clar, mai té moltes coses a portar. El gran showman o el de les bandes, com es diu? El de les bandes, que també van fer un... Ui, que no em surt el nom, el títol. West Side Story. Ah, exacte. No, i és que està... I a més és que estan amb uns actors que estan potser en el seu moment més àlgid, eh? Que realment estan fent una interpretacions espectaculars. M'agrada. Aquest dissabte hi vaig. Sí, no, segur. No. Us dic quan dura... 2 hores 10. M'agrada. Bueno, està bé. Sí, home, han de cantar. Sí, llavors, però és maca, és elegant, et fa pensar, et fa reflexionar... Dubto que es faci llarga. Et recorda La La Land? No, gens. Ui, La La Land era un tostó. Gens mica. Ja significa perquè aquest aquí el tema és totalment oposat. És un tema, estem parlant del racisme, estem parlant de... És reivindicativa. Reivindicativa per la dona, principis del segle XX, negre... En llibertat. Llibertat, d'amistat, es parla moltíssim de l'amistat entre dues noies. Realment és una pel·lícula que ha guardat tot el bo que va fer Spielberg, i li ha fet la part musical. Clar, val? Pues és molt bona idea, eh? Una... Hauries de veure la primera color púrpura. I després vas a veure aquesta. Jo em vull llançar a la piscina. Sí, però si vols entrar... Sí, clar. Però és que en Sergi no sap on te'ls posaràs i vols anar en aquesta piscina. Que és de por. És de por. Ui, m'encanta! Llavors no em vull llançar jo, a la piscina. Aquesta piscina de ple al tanto, i amb trampolín. Amb aquesta piscina, aquesta pel·lícula de terror sobrenatural, basada en un curtmetratge del mateix director que va fer el 2014, del Bryce McGuire, un home molt posat en el curtmetratge i que ha estrenat 3 pel·lícules aquest any, o sigui que ha anat per feina. Però és el Wyatt Russell, el fill del Carl Russell, que hem pogut veure a Monarch, aquesta sèrie brutal sobre el MonsterVerse, i també la Kerry Condon. A veure, sí. Una gent se'n va... Es canvia de casa, se'n va a una casa molt xula, que té piscina i tal, però no saben que en allà... Viu algo. Hi havia una maledicció i que passaran moltes coses. Ai, les piscines. Vale? Llavors, clar, a veure, aquesta pel·lícula, produïda pels amos del gènere del segle XXI, que són James Wan i Jason Blumhouse. O sigui que aquest duet que sempre fan pel·lícules almenys interessants, sempre dolentes no són, però sempre es queden allà pel notable, doncs es fareix aquesta pel·lícula que ve, a veure, sí que la crítica ha dit algunes cosetes no gaire bones. Oh. Que el curtmetratge estava molt bé, però que no dona per fer la pel·li. Anda. Sí, o sigui, parteixen d'una base molt bona, ostres, quins esglais, quines coses estan passant, però et veus a venir que passarà.
Ah. Li falta chicha. Massa fàcil. Sí, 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 que se't fa llarga. Bueno, quan ha ficat la mà dintre del forat ja es veia el que... No. Però jo crec que l'audiència ja està acostumada a aquest tipus de gèneres. Sí. Sí. Perquè en el moment, per exemple, que posava la mà a la boca de la piscina... Ja t'esperes que li agafin. Clar, em recordava molt a una escena d'It que es... El Sergi. Què passa? Punyetero. Que surt aquesta... Punyetero, fixa't, no, una de les crítiques que he trobat. Una claveguera. Una de les crítiques que he trobat, que la posa bé, diu... A la seva major part és un sòlid debut de MacGyver que apunta cap a It, olé, The Sergio. Shining, Tiburón i Poltergeist. Escolta, és que quan està callat diu més coses bones. Escolta, molt aquesta... bé, Sergio. Aquesta barreja. Marrano. Aquesta barreja de pel·lícules, no? I molt, molt, molt ben vist. Molt bé, Sergio. A veure, sí que bé. A veure, hem estat de dos pel·lícules, eh? Ferrari, Color Púrpura, i aquesta és una... Pues jo les veuria les tres. Però és sèrie B. O sigui, tu has de veure una pel·lícula bo i ja està. Bueno, aquesta potser pel diumenge. Sí, amb els col·legues, a veure qui crida més, a veure què... Val, no, està bé, però ja està. Tampoc ja. Tenia, per tant. Hi ha altres que s'han d'anar-hi, també. En breu us explico. Dune part 1. Atenció. Dune. Dune, és una duna. La novel·la del Frank Herbert, eh? Aquesta meravella de pel·lícula que fa un parell d'anys es va fer, la tornen a reestrenar perquè el dia 1 del 3 fan la segona part. I com és una novel·la complicadilla, ja. que si la tornes a veure... Però diràs, vale, és una duna. Doncs a veure, tenim aquí 10 nominacions a l'Òscar, va tenir aquesta pel·lícula, 6 Òscars, tenim el Tim de Chalamet, la Zendaya... Tenim la Rebecca Ferguson, els Arcais Isaac... O sigui que un pel·lículon que tècnicament s'ho va emportar tot i que és una pel·lícula que, a més del seu contingut, l'adaptació que es va fer del guió és molt bona, de la novel·la. Es va fer una novel·la molt, molt interessant. Llavors, jo us recomanaria que anéssiu. Escolta, i no acabes una mica farta de la sorra? Dic jo... Bé. És com aquelles pel·lícules que tota l'estona està plovent, acabes farta de la pluja. Bueno, perquè estem parlant aquí... Podria ploure aquí, però... És aquest planeta, Arrakis. Arrakis. Aquest planeta que bueno, doncs, té aquest sol, aquests tons, aquest tot pastel... Tot daurat, no? Sí, però jo la vaig veure i m'ha encantat. Sí? I estic esperant... Potser faré com vosaltres, gent, jo ja veure l'una altra vegada, perquè la primera passaven tantes coses. Està gravat a Espanya, no? Digue'm. Està gravat amb Espaló? S'ha gravat a Espanya, pregunta. No, bueno, alguna coseta sembla que sí. Alguna coseta que es va fer. Però, doncs, tornar-la a veure pot estar francament bé. Una altra que us recomano. Mientras seas tú, documental. Atenció, que aquest documental va guanyar el Premi Gaudí a millor documental. Està nominat als Goya, que ja recordeu aquest cap de setmana, perquè és l'última pel·lícula, podríem dir, de la Carme Díaz. Després de 50 anys de cinema, televisió... teatre, se li va diagnosticar Alzheimer, sí. I llavors amb la seva íntima amiga, la Clàudia Pinto, directora i amiga, doncs fan l'últim viatge, diguéssim, a un joc de miralls, un joc de tota la seva vida, i que està preciós. Sí, reflexió, també. Molt, no? Molt, molt, molt. La veritat és que és un documental excel·lent d'una grandíssima actriu, i que es mereix aquest documental que està tan ben fet. Però aquestes també estan disponibles en el cinema, eh? Sí. Aquestes s'estrenen demà. Vale? I l'última que us recomano veure una pel·lícula diferent, El deshielo. És el debut de la directora Verla Battens, una noia belga, que es parla d'una noia que té 26 anys que fa 10 va tenir una experiència dolentíssima allà al poble seu natal. Ah. Va tenir una experiència bastant xunga amb gent. Sí. Torna... I torna, i al darrere té un pedazo hielo. Què veurem que fa amb aquest gel? Si intentarà venjar-se o què passarà amb tot plat. És un debut bastant xulo, la gent l'ha posat molt bé. A Sanders va guanyar el Premi Especial del jurat i sobretot per l'actriu Rosa Merchant. I també a Sevilla va tenir molt bones crítiques. Per tant, El deshielo, cerqueu cartellera. Doncs l'apuntem també, l'apuntem també. Gemma, aquest cap de setmana vols preguntar-li això, oi? Que jo tinc telepatia amb tu. Aquest dissabte són els Premis Goya. Mira, el que et pregunta el Sergio. Què n'esperes? Pues jo n'espero... Bueno, és un nivell bastant alt, bastant alt de pel·lícules. Jo espero que Saben aquell s'emporti molts premis. Mm. És un pel·liculón.
La Sociedad de la Nieve també, també s'ho mereixeria, perquè també és un, una gran pel·lícula. Per què no 20.000 espècies d'abejas també és una bona pel·lícula. Penso que aquestes tres són les que jo apostaria més per elles. No? Bueno, i a veure... Evidentment, els veiem també. Veuràs? Sí, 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 tant. A més, li fan el Premi Internacional, o el Goya Internacional, a la Sigourney Weaver. Ah, mira, home. Sí, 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 sí. Sempre fan un internacional i està molt bé. Sí. Aquest any, Sigourney... No, mai he sabut dir aquest nom. Sigourney Weaver o... Sí. Sigourney, que ve d'un nom... Ella no es diu així, ella es diu Susan... No me'n recordo. I va agafar una novel·la molt, molt famosa. Sí. Va haver aquell nom Sigourney i se'l va dir. Sigourney. Sigourney. Deixant anar a banda els Goya, m'agradaria donar-li la benvinguda a la Maja Melina. Que és la nostra Goya. Què tal? I tant. Ange, com estàs? Bon dia. Mira que jo vinc aquí de Carnaval. Sí, eh? Però tu no tens cap detall. Vols un detall? Jo t'he portat un, eh? Ah, si molt bé. Clar que sí. El Sergio te la posa. Ui, si les tenia aquí. On són, Sergio? Què has fet amb elles? Ai, Déu meu. Mira, és que no em diu res si em treu les coses. Ah, hola, Mange. Ens preparem pel Carnestoltes. Oh, ja, parlarem del Carnestoltes. Ja. Ens preparem pel Carnestoltes? Mira, m'ho treu tot. M'ha tret les ulleres. Em treu els... No, el Xema no, el Xema no li veig posant res, home. Volem posar-vos una... Però a la, vale. A la Mange sí, a l'ull. Posa-li, Sergio, que tu estàs al costat. Fes alguna cosa, ja que no parles. A jo sí. La Gemma no li pega. Agafa el cotxe, anar cap a Canet... No li pega. I s'impara la pel·li d'allà. Posa-li aquí com jo, a l'ull. Així. Mira que guapa. Au. Em queda bé. Ja estàs de Carnaval. Sí? Qualsevol cosa que et posis et queda bé. Ai, moltes gràcies. Ja ho sé. Mira que bonica. Guapíssima. Oh. Guapíssima. Escolta, que no em gastis tot. El nas? Ai, mira, no. Un piercing! Guapíssima. Sí? I si me'l fiques aquí millor? El del nas, aquí millor, sí. Després te'l poso, tu. Escolta, parlem del Carnaval. Vosaltres sou de celebrar el Carnaval? O el celebraveu de petits? Jo de jove l'havia celebrat molt. Sí? Havien guanyat premis. De què et disfressava sempre? Perquè jo, per exemple, sempre em disfressaven d'Índia. Sempre fèiem... Era més fàcil. Sempre d'Índia. Uns plomots aquí, uns taparrabos així marrons, i ja per Índia. Nosaltres sempre fèiem... Unes ratlles així. Que guapa. Nosaltres fèiem sempre la colla. Buscàvem un ítem i quan vam guanyar a Mataró un premi perquè vam anar d'Asterix o Bèlix. Oh, que bo! Tota la tribu. Que bo! Jo anava de panoràmics, amb el druida, amb la pòcima. Ah, que bo! I tots vam portar el gosset, l'Irèsix. I sí, jo m'ho havia passat molt bé. Molt bé. Moltes vegades. No, que són molt coneguts els carnavals de Sitges, aquí. I tant. Molt coneguts, i a més s'omple. No, i parla que és un fenomen que s'estès totalment. Hi ha els canals de Càdiz, i els canals de Rio, i és un món absolutament global. De totes formes, jo ara, adulta, quan em conviden a una festa de disfresses, no vaig. Ja no m'agrada això de disfressar-me. Home, un detall així sí, però quan em diuen no, t'has de disfressar sencer... Ja em costa més. Què en penseu de les disfresses de bossa de d'escombraria? Del col·le. Jo les odiava. I havies anat amb això? De debò? A tots els col·les. No mai? Sí. En sèrio, no. No, són les meves mares. A quin col·le anaves, tu? Es feien les... Exacte, s'utilitzava la bossa d'escombraria. Ah, que feies uns forats i te'ls posaves. No ho he fet mai. A veure, la meva exescola, a Mataró, el GEM, cada any que es treballava... El Carnestoltes es feia un tema. Ara la gent es matava per fer els millors disfressos. Cada classe... O sigui, sí, com el de Gràcia. Dedicaven 2-3 setmanes per preparar el Carnestoltes. Que bo. Doncs al meu col·le ho fèiem amb bosses d'escombraries. Ah, sí? Amb bosses d'escombraries? Sí. Ara tindries de color groc, de color blau. Clar. Jo no sé d'on estrella. De color blanc, també. També. I tu, Mange, et disfressaves? Sí, de princesa. Ai, quina princesa. Que guapa, digueu. Tiana, com Tiana i el sapo. Sí, exacte, m'agradava molt, I el príncipe azul, quin era? Ai, no, però per mi, príncipe azul, doncs... No necessites. Digue-ho. No necessita príncep blau.
Ho anava a dir, però... Sí, sí. Només de princesa anaves? De princesa i de tot, una mica de tot, també. Ah, molt bé. Sí. Jo el que no entenc és... Tota la vida hi ha hagut disfresses de Barbies amb caixes de cartró. Bueno, perquè és la caixa on la presenten. Aquest any, sí. Que venim del fenomen de Barbie, suposo que anirà tothom de Barbie. Potser sí. No, sí, no, no, hi ha hagut un moviment, eh? Per exemple, a Canet hi ha una de les, un dels pòsters que són Ken i Barbie. O sigui, Barbie. Que, ai, clar, és que el tema es dona, es presta. A mi hi ha una cosa que a mi no m'enfadava i tal, però ho vivia i era horrible, era quan els meus fills eren petits, la setmana de carnaval et deien demà t'he de vindre amb un sombrero de glob vermell. I veies a totes les mares buscant sombreros vermells, sí, en els bazars, clar, perquè deies... Però clar, t'enteraves potser el dia abans i deies, i ara surto a treballar. Vés-te'n a buscar, no és com els americans que veus a les pel·lícules que està la mare allà tota la nit cosint... Home, és que porta molt de pena, eh? Home! Si vols ser un bon disfraç, te l'has de treballar molt. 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 Però bueno, era... Jo recordo que era una sensació fantàstica. T'ho passaves tan bé preparant-ho, que quan arribaves a la festa estaves tan content. I tant. Magnífic. Doncs, Helena, això que dius, perdó, ara també es fa, eh? Em sembla que durant tota la setmana, cada dia una disfressa diferent. Clar, una i per les mares també, d'un-hi-do, eh? Perquè... Jo les millors disfresses que he trobat pels meus fills sempre anava a una botiga que és molt econòmica, amb dos inicials, a Barcelona. H&M. Ah, l'altra. Ah. Bueno. Sort que... Dolce & Gabbana. I sempre trobava coses, llavors els disfressava reals, no amb aquell gènere que és una mica plastificat. Ja. Doncs havíem guanyat fins i tot premis. Recordeu que avui és dijous llarder, eh? Avui, però per això... Avui la gent està menjant truita, botifarra d'ou... Ara parlem de les tradicions més de Catalunya, perquè el Carnestoltes jo crec que està molt globalitzat, però el Nacional ha fet avui un titular, que el podem compartir, companys, on recomana 9 rues de Carnestoltes a tot Catalunya. El Carnaval o el Carnestoltes de Catalunya és, com dèiem... No. Eh? 9 rues. Ai, 9 rues, exacte. I la majoria són a la costa. El primer, òbviament, és Sitges. Què vol dir, a costa? A la costa. Ah, a la costa. El primer és Sitges, òbviament, sí, un dels més coneguts a Catalunya, on més gent hi participa i on més gent de públic hi ha. Sí. Però també Vilanova i la Geltrú ens recomana el Nacional anar. Sí, sí. Per què el Carnaval a la costa té més participació o més fama? Home, perquè potser dona vidilla, no?, al fet de... Al costat de la platja... Clar. Tradicions. I sí, si no són... Sí. La sardina, potser té alguna cosa a veure, el mar. Pues bueno, que... La sardina no està en el mar, però és un peix. Sí. A Roses. Ens recomana Roses a Barcelona, òbviament, a Platja d'Aro. La majoria són a la costa de Catalunya. Es viu més, no?, que la ciutat. Crec que sí. Jo de petit recordo anar a la platja a veure les rues de Carnestoltes, no al poble de muntanya, no? Ah, ja. Bueno, és més famós. És, a més, és que les festes són molt guapes perquè comences amb el dijous jardí, demà tens, i demà passat tens tot el per celebrar el Carnestoltes, la rua, etc. I immediatament el dimecres t'arriba a l'enterrament de la sardina, que és bueno, quan es corona a la vella Quaresma. Clar. Que és quan... Que tela, que llavors comença, diguéssim, queden 9 setmanes, més o menys, per Setmana Santa. Vosaltres? I allà tothom s'ha de comportar, eh? Sí. Tu de què et disfressaves? Jo, el... Normalment. De mexicà, o de merda. De mexicà? Sí. Orale. O de pallasso, sobretot de petits. De pallasso. Sí, perquè era la típica perruca aquella de colors que trobes als bazars. I... Ah, però parla normal, que tu pots. Que parlis una mica més normal, que jo... Que abans t'ha sortit la veu, eh? Helena, que no tinc veu. Ella està pesada en que creu que no estic cafònic i estic fent teatre, ojalà. Però bueno, t'entenaràs. Ja, ara després faig una trucada perquè ja estic fart, a mi m'estàs posant nerviós i tot. Però bueno. Pues espera que després ve un concurs musical. Això. Però el que us volia comentar... Se m'ha oblidat. Això, les tradicions a Catalunya, la botifarra d'ou... Oh, que bona! Ai, és tan bona. Jo feia excursions amb el col·le per menjar la botifarra d'ou al bosc. Boníssima. Jo avui hi ha a mig Catalunya... Ai, hauríem d'haver portat una. Clar que sí, hauríem d'haver portat una. El dilluns porto una. Vinga.
Vinga. Però cuinada, eh? Sí, home, em posaré jo a cuinar la botifarra. No. Però si és volta i volta. No, és... no, jo me la menjo crua. Es menja crua? Es menja crua. No, no. És aquella groga, no? La mengeu crua vosaltres? No, no. Es pot no. fer, es pot jo no fer. Puc, eh? Com crua? Que es fa la planxa? Jo la vaig al sí. la planxa o pots fer un bocata de botifarra blanca. Jo sempre me l'he menjat crua. Sí. Com la... És bona la botifarra blanca, però la botifarra blanca. Està molt bona la botifarra blanca. És com la catalana. Però, com diu per jo recomano que la gent el que faci és vagi a les tendes més sí. de casa. Totalment. Eh? A les cancel·leries de casa. Exacte. Que avui ho rebran amb els braços oberts. Home, i tant. La botifarra que bona. De porc de Palau, crec que es diu. De on? De porc de Palau, crec sí, que és. Sí, de porc. Ah, porc de Palau. Porc de Palau, Palau. De... Porc de Palau. Crec que és aquesta em la marca. Em sona, eh? Sí. Què t'hi cagues, tu? La trobeu allà, a tot arreu, eh? No, no, és una tradició. No, no, són boníssimes. I com sempre, com a Catalunya, el que és el tema culinari sempre ha anat enganxat amb les tradicions. És que quan vas, és veritat. Doncs mira, clar. Quan marxes de viatge, el primer que trobes a faltar és la gastronomia d'aquí. Sí, és veritat. Sí o no? Sí. Però tant de Catalunya com d'Espanya, eh? Sí, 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 no, no. Aquí es menja molt. La dieta mediterrània és la millor que hi ha. És la millor, és la millor. I després, a Setmana Santa, que estan els bunyols de... Oh, les torrijas. No, les torrijas jo te les regalo. Però els bunyols aquells d'aire, amb anís... Oh! Per favor. Jo ara ja tinc gana, eh? Que sí? Ara sí, eh? Ara aquí una botifarra d'ou. Jo tinc gana, ho he de dir. Oh, que bo. Una bona botifarra sempre és benvinguda. Menys mal que estàs mut. És que si no, ja diria d'alguna veritat, tu. Es troba bé, no? Es troba bé. Això no pot ser. Ja m'heu entès. T'hem entès, t'hem entès. Tu t'agrada la botifarra. Aquest any celebrareu Carnaval? O no? No, aquest any no. Us quedareu a casa? Home. Jo sí. No sé, no, jo tinc un sopar demà. Ah, i demà podem anar a fer una copeta i anem a veure com està l'ambient. Ah, jo, si em convideu, jo vaig, però de moment... Però sí. No mira que és llesta, eh? Estau tu convidada. Com no tinc plan, si feu una festa, m'aviseu, que m'hi acoplo. Com si fes mà, si no res. No, però mira, escolta, ara em fas dubtar si fer alguna cosa. També compta, perquè és temps de calçotades. Clar, la calçotada també. No, la gent ja està fent calçotades. Al febrer, bon. Sí, sí, encara, encara. Està fent-ne una boníssima. Que no em voleu convidar a la festa. Clar que sí. Sí, però mira, jo també vull anar. Si et disfraces de Pocahontas... De Pocahontas. Ah, i una vegada també, quan era petita, de pallasso. De pallasso? Aviam si tinc la foto, ja ho enviaré. Ai, sí, porta-la, sisplau. Era molt maca. Que mona. Sí. I tant, clar. I tant. Al teu país d'origen, com celebren el Carnestoltes? No, no, igual, perquè com va ser colònia espanyola, Guinea Equatorial, tenim les mateixes costums. Clar. Perquè allà es parla castellà com a idioma oficial. Clar. Sí. Clar. Mira quina cançó, aquesta no et sonava? Aquesta? Sí. És boníssima. Ja va, ja. Maria Magdalena. És boníssima, però aquesta. Però es fan rues de Carnestoltes? Sí, es fa tot això. Home, escolta, ni que vivís a Saturno. I estàs preguntant. Però potser al seu país, jo què sé. Fan un menjar com fan els ocells al teu país? És que no em preguntis això. Ai, Sergio. Però ara se'm quedaria aquí com un... No, ara quedaria aquí com un gilipoll. No, sí, el que però, explicava. Però el que t'estic dient no, que és, potser ho viuen diferent o mengen, en comptes botifarra d'ou, caneló, jo què sé. Una mica de tot. No, segur que hi ha un plat típic. Sí, això segur. Jo sempre he dit que una de les coses boes és voltar. Veure, i tant, la cultura. Els carnavals. Sí. Jo, el carnaval de Cádiz s'ha d'anar una vegada a la vida. Ai, sí. Ai, i a carnaval de Rio, malgrat la perillositat, ja, també veus, és que això. I el de... M'ha de ser veure, no? Però, Venècia, però anant d'una manera que... Sí. El de Venècia. Venècia. Ah, el de Venècia. Més, evidentment, més estirats, no? Sembla sí, més estirats. Sí, és veritat, és com més d'època. És com més estirats. Sí, sí. No. I porten aquell nassot. Totalment. Si no, i aquests vestits com ja el porto, tan no exagerats. Que me'l posin. Si no podem anar a Venècia, podem anar també a Tarragona. Ah, també, eh? A Tarragona fan un ball de màscares, també. També. I tant. No, Àngel? No ho sé. En un ball de màscares, molt maco, molt tradicional. Sí, sí. Sí. Em va quedar molt aquest tipus de disfraç de la pel·lícula del Ice White Sharks.
Ai, què? Sí, la Nicole Kidman i el Tom Cruise. Ah, sí, que era com un secte, no? Com un club. Que aquells, sí, que anaven tots amagats. Sí. Bueno, ara parlant d'actrius i actors d'aquests sexis, canviant de tema. Aquests sexis. Vaig l'altre dia posar la classe, jo vaig saber que vaig al col·le. Sí, vas al col·le. A la classe m'estava avorrint com una ostra. Vaig posar 50 sombres de Grey. Què? A la classe? Sí. Mare meva. Puja la... Tu això ho vas posar? Pues et deuries posar bé, tu, eh? Però no ho diguis gaire fort. Et deuries jo posar dic, una mica tontorron, no, o no? Jo he dit això perquè porten unes màscares. Ah, ah, val! Però Déu-n'hi-do, quines... Sí, sobretot per les màscares la vas veure, no? Vas dir, carnaval, 50 sombres. Home, per favor! Tinc que veure 50 sombres pel carnaval. Mira. Només pots veure les màscares. Quan vas a una festa d'aquest tipus, també pots pensar qui és darrere d'aquesta màscara. No? Ah, és una també mica perillós, aquest misteri, no? Misteri sexy, eh? Sí, sí, sí. És misteri, totalment d'acord. Totalment d'acord, que és crear com una sí aparença, com una misteriositat de qui és aquesta persona. Però després t'ho imagina't, Manja, que tu vas a una festa d'aquestes, de màscares, sí, i amb una, aquella mirada que dius... ens agrada, ens agradem. Sí. Hi ha una conversa, tal. Un ball. I es treu la màscara i no t'agrada. Què fas? Ai, què faig, llavors? Li fas tornar a posar, no? Sí. Ai, tinc pressa. Torna a posar la màscara, no? Ai, sí, jo me'n vaig. Tu te'n vas? No aguantaries del tipus? Sí, és molt heavy. Si no t'agrada gent, home, però potser és simpàtic. No, però potser parlo, perquè després se'n sap greu, no? Clar. Tu, Txema, la teva dona, has fet mai un ball de màscara? Ball de màscara? A casa, cuinant. Pues, no, el que passa és que sí que... És molt romàntic. Quan hem anat de carrera, ella també li agrada disfressar-se. Però de màscares, veus, no l'hem fet. Doncs vés a Tarragona, en sèrio. Sí. Avui compra dos. Compra dos màscares i, supeu. I mireu 50 sombres. I avui potser la teva dona sospita que alguna cosa et passa pel cap. Sí. Bueno, va, gràcies a tots dos. Moltes gràcies.